Bon dia, joves de moda. Ja tornem a ser aquí. Aquesta vegada hem vingut fins a la capital de la Conca de Barberà, Montblanc. Entre les seves muralles s'hi amaga un poble de conte. El voleu conèixer? Doncs som-hi, trinxeraires! Amb uns 7.500 habitants, situat a 350 metres sobre el nivell del mar i fundat pel monarca Alfons I, trobem Montblanc, des del 1947 considerat conjunt medieval i artístic. La muralla té un perímetre de 1.500 metres, amb una trentena de torres, i està construïda principalment per pedra, argamassa i, en alguns llocs, tàpia. La seva construcció va ser ordenada pel rei Pere III el Cerimoniós, en motiu de la guerra contra el rei Pere el Cruel de Castella. A la construcció de la muralla hi van participar els habitants de Montblanc i els de la vegueria. A causa del gran nombre de conflictes bèl·lics que es van succeir a la vila entre els segles XV i XVIII, el recinte va perdre la seva funcionalitat defensiva i les autoritats municipals van decidir arrendar les torres i els fossars pel pasturatge dels animals. La construcció d'immobles aprofitant la muralla va deixar el recinte en males condicions i a partir del 1971 es va començar la seva recuperació. Just a darrere meu hi trobem el Pont Vell. Tot i que els seus orígens devien ser romans, el pont que veiem actualment pertany al segle XII. Al segle XIX, els dos arcs de les puntes van ser enderrocats perquè els carruatges poguessin passar més fàcilment. I també, a l'estar situat enmig del camí reial, havia patit varis atacs. Actualment, a sota el pont, hi viu un grup de veïns bastant sorollosos. Escoltem-los. L'antic hospital de Santa Magdalena consta de dos edificis clarament diferenciats. L'església, que data del segle XIV, i l'edifici de l'hospital, corresponent als segles XV i XVI. La funció era tenir cura dels pobres, pelegrins i malalts. Posteriorment, s'instal·là una comunitat de germanes que impartien classes a noies del poble. Passà a ser un consultori mèdic i, finalment, al segle passat, s'hi ubicà una empresa tèxtil, factor negatiu per la seva estructura. Actualment, és seu de l'Arxiu Comarcal de la Conca de Barberà. A mesura que et vas endinsant els seus carrers, Montblanc té més i més encant. Diu la tradició que la princesa Irene de Làscaris portava una imatge de la Verge des de Salou fins a Saragossa. I en el seu pas per aquí per Montblanc, els bous del carro que portaven van quedar frenats. I es va entendre com una voluntat de la Verge de quedar-se aquí a Montblanc. Llavors ella va demanar a Jaume II si li deixava construir a dalt d'aquest turó un convent de monges clarisses. I així va sorgir aquest convent. Som al Pla de Santa Bàrbara, on hi trobem les restes d'un primitiu poblat ibèric. Va ser aquí on al segle XII s'hi va instal·lar el primer nucli urbà de Montblanc. El nucli consistia en un castell al costat d'una església i una rudimentària muralla en forma triangular. Hola, Sant Jordi, tu aquí ja ets com un vilatà més, oi? Com és que va tan lligada la llegenda de Sant Jordi amb el poble de Montblanc? Bueno, la culpa la té Joan Amades. Joan Amades era un folclorista, una persona que va anar poble per poble a Catalunya recollint les tradicions, llegendes, etc., la cultura popular de l'època. I Joan Amades, amb el seu costumari català, costumari de Catalunya, explica que la llegenda de Sant Jordi està centrada a Montblanc. La lògica que té això és que Montblanc, al segle XIX, no era prou ric, la gent no era prou rica per tirar a terra les muralles antigues i les torres, cosa que es va fer a Barcelona, o es va fer a Tarragona, o es va fer a Reus, en molts indrets de Catalunya. Es van fer uns enxamples urbanístics perquè les muralles van deixar de tenir un significat militar. I llavors, a Montblanc no hi va haver diners per fer això, i la gent, quan donava el tomb al poble, que passaven pel costat de Montblanc, veien encara les muralles i torres, i pensant en quin lloc podia haver hagut una ciutat medieval on es podia haver passat aquest fet, tothom pensava en aquella època en Montblanc. Molt bé. Què destacaria vostè del passat medieval de Montblanc? Bé, hi ha molts elements a destacar. Si voleu dir el patrimoni que tenim actualment, podem pensar en la muralla, que és una muralla que ha estat restaurada, però que conserva moltes parts de la seva antiga, diguéssim, entitat. O també podem pensar en les esglésies i convents antics que provenen tots de l'època medieval. És el que dèiem abans, no hi ha hagut prou diners per tirar a terra les edificacions medievals
medievals i gòtiques, i per això s'han conservat i en tenim tantes, no? Per exemple, l'església de Santa Maria de Montblanc és un exemplar també de gòtic català, és digne de ser visitat. L'església de Sant Miquel, que tenim aquí al costat, que es veu aquest campanar i tota aquesta nau, és una església on s'hi van reunir en diverses ocasions Corts Generals de Catalunya, el 1307, el 1333, el 1370... No sé, hi ha un patrimoni extensíssim per poder visitar i poder ser admirat. A darrere meu hi trobem l'església de Santa Maria de Montblanc o Santa Maria la Major. És una església gòtica del segle XIV i el seu portal és considerat del Renaixement. Està situada damunt d'un promontori des d'on es domina la ciutat vella de Montblanc i és considerada bé cultural d'interès nacional. Passegem pel carrer dels Jueus. Antigament tenia 3 portals d'entrada, un cementiri a extramurs i diferents comerços. Aquí hi vivien una 60ena de famílies, però durant els seus 300 anys d'existència van ser saquejats diverses vegades pels montblanquins, no per motius religiosos, sinó per motius materials. Avui venim a dinar a la Fonda dels Àngels, autèntica cuina catalana que segur no ens fallarà. No a tots els pobles que visitem hi ha un plat típic. El que sí que estem segurs és que arreu de Catalunya hi ha una gastronomia excel·lent. Aquí tenim uns peus de porc i un fricandó que segurament no ens decepcionarem. I seguint amb postres típics catalans, tenim la poma al forn i, com no, la crema catalana. Un espectacle. Hem entrat a una pastisseria per tastar els merlets de Montblanc. Els merlets de Montblanc es va crear una pastisseria a mitjans del segle XX, perquè l'Ajuntament buscava un producte que sigués típic d'aquí, ja que no en tenien cap. Venen a ser com una garrapinyada amb algun toc, imagino, diferent. Ara els tastarem. No és ben bé una garrapinyada, però s'assembla molt. Té un toc de vainilla. No sé si m'equivoco, però diria que porta vainilla. Informant-me una mica, he vist que la crema que es cobreix està feta d'ous i sucre. Per això m'ha recordat una mica vainilla, crec. Em recorda la crema catalana. És molt bo. El tema és que les coques de Montblanc tenen certa fama, però són coques de brioix normal i corrents. El que passa que antigament hi havia una dona que es deia la Pepa Xarpa, que era una dona molt singular que comprava les coques als forns de pa d'aquí del poble i les venia a l'estació a tots els passatgers que estaven esperant a agafar el tren entre Lleida i Tarragona, que era un tren de vapor que havia de carregar aigua, i mentre esperaven, la dona, a crit, a l'estació, venia aquestes coques i per tant es van fer famoses, però realment són coques normal i corrents. Doncs ja coneixem una mica més de Montblanc. Us convido a que vingueu i ho descobriu vosaltres mateixos. I també us convido a que us subscriviu al nostre canal perquè amb això ens ajudeu a nosaltres i ajudeu al contingut en català. I res més, moltes gràcies i fins una altra, trinxeraires!